El nou ministre de Foment, José Luis Ábalos, ha confirmat en una entrevista al diari El País que el govern espanyol no renovarà les concessions de les autopistes AP2 i AP7, entre d'altres vies ràpides de pagament d'arreu de l'Estat. Al Camp de Tarragona desapareixeran els peatges el 31 de desembre del 2019 entre Alacant i Tarragona i el 31 d'agost del 2021 fins la Jonquera. Pel que fa a l'autopista AP2, que connecta el Camp de Tarragona amb l'interior, la concessió des del Mediterrani fins a Saragossa acabarà també el 31 d'agost del 2021.